Ens agradaria no haver de fer este vídeo. Ens agradaria viure en un país on la nostra llengua estiguera plenament garantida, Respectada i protegida. Però la realitat és una altra. La Generalitat Valenciana vol que les famílies decidisquen si els seus fills i filles estudien en valencià. I això, amics i amigues, no és una opció. Això és una falta de respecte cap a la nostra llengua. Un atac directe a la seva supervivència i volen convertir-vos en còmplices. El valencià ja és una llengua en perill a hores d'ara. I esta consulta pot ser la seva sentència de mort. L'escola en valencià no és només una qüestió acadèmica. És una qüestió de dignitat, de justícia i de futur. El valencià és la nostra La llengua, de la nostra cultura. la que hem de preservar per a les generacions futures. Perquè qui ataca l'escola en valencià ataca l'igualtat d'oportunitats. I atempta contra el nostre patrimoni com a poble. Tindre una escola en valencià garanteix que tots els xiquets i xiquetes siguin plurilingües. Que dominen el valencià, el castellà i altres llengües amb la mateixa naturalitat. L'educació no ha de ser una tria. Ha de ser un dret. pares i mares, vos obliguen a participar en esta consulta amb les cartes marcades. Per això necessitem la vostra mobilització. Per favor, aneu a votar. Tant si parleu valencià com si no ho feu. Marca sí al valencià. Pel nostre futur, marca sí al valencià. Sí al valencià. Sí al valencià. Pel nostre futur, marca sí al valencià. Marca sí al valencià. Sí al valencià.